el que avui farem serà un memory sonor, és a dir, un memory que el que hàgim de descobrir són dos sorolls iguals, vale? Per fer-ho, el que necessitarem serà pots, jo he escollit pots de iogurt, perquè el que necessitem són que tots els pots siguin iguals, val? En aquest cas, jo faré 5 sorolls diferents, per tant, necessitaríem 10 pots de iogurt, vale? Llavors, necessitarem el que posem a dintre per als diferents sorolls, d'acord? Que són objectes quotidians de casa. Després necessitarem fulls i per fer els taps, per tapar el pot. I llavors el que vosaltres escolliu per decorar. Podeu pintar-ho, podeu forrar-ho, podeu fer el que vulgueu. El que heu de tenir en compte és que un cop forrat ha de quedar opac, és a dir, no pot donar pistes del que hi ha a dintre, vale? Però podeu fer de la manera que vulgueu. Jo, en el meu cas, el que fareu serà forrar-ho amb paper regal. Vale? Llavors també necessitem cola, tisores i un retolador. I ja està. Primer de tot, el que farem serà forrar els pots, d'acord? Per tant, agafarem el que hàgiu escollit forrar o pintar i ho feu. Sobretot que tots siguin iguals, és a dir, si ho pintem, que tots siguin del mateix color. O si ho forrem, que tots siguin el mateix paper. O amb la mateixa decoració. Veiem, els pots han de quedar així, forrats, i que no es vegi el que hi ha a l'interior, d'acord? Un cop tinguem tots els pots forrats, el que hem de fer és començar a preparar els taps. Per saber la mida que ha de fer el full de tapar el pot, el que faré serà agafar el full i posar el pot de cap per avall per tal d'anar fent les plantilles dels diferents taps que necessito. Un cop ho tingui acabat, ho retallaré i decoraré els taps. Al seu memory musical he decidit que decoraria el tap del pot amb la clau de sol i notes, d'acord? Recordeu que tots els taps han de ser igual que els pots han d'estar decorats de la mateixa manera, perquè si no ens donaria pistes de quin soroll porta cada pot. Els 5 sorolls que he escollit jo posar als pots són caramels, agulles del cap, taps d'ampolla, dues pedretes i taps de suro, d'acord? Són coses que podem tenir a casa. Hem de tenir en compte que han de ser coses que facin sorolls diferents i que quepiguen dintre el pot que hem escollit. Ara ja només ens queda posar el soroll a dintre cada pot i tapar-ho. En aquest hi posarem un tap i a l'altre una pedreta, i així amb tots els diferents pots. Un cop els tinguem tots tapats amb els diferents sorolls de dintre, hem de fer com un memory normal, posar tots els pots i cada vegada sacsejar dos pots diferents. Si és el mateix soroll, ens els podem quedar, i si són sorolls diferents, hem de tornar a començar. Per exemple, en aquest cas, són dos sorolls diferents. Veieu? Aquests són així i aquest així. De manera que no l'hauríem encertat. Doncs res, això és tot. Espero que us divertiu molt jugant i descobrint els diferents sons.